la taula amb una segona intervenció que ens allunya d'un àmbit tan especialitzat i ens acostem cap a un àmbit que ens toca més a tots, que és l'àmbit de les marques, dels noms de marca. Sí, t'hauràs de posar allà, ara canviarem els llocs. No ho he dit, si teniu preguntes i coses d'aquestes, al final de la taula rodona hem previst una estona, per tant, si ara us han quedat coses i ganes de preguntar alguna cosa a Josep Alari o a l'Helena, ho podem fer al final. Deia que la segona d'aquestes taules anirà a càrrec de Jordi García Soler, que és redactor publicitari i professor del Departament de Publicitat, Relacions Públiques i Màrqueting de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, perquè la universitat es diu així. Col·labora com a creatiu de noms de marca a l'agència Naming, especialitzada en naming o creació de noms i identitat verbal. I anteriorment havia treballat a les agències Nomen Espanya i Nombre. En Jordi García coneix molt bé la terminologia perquè va treballar durant molts anys al Termcat i, de fet, alguns dels millors diccionaris que encara estem fent servir, que feu servir del Termcat, duen la marca de la seva inqüestionable qualitat i del seu rigor metodològic, del qual encara parlem, per tant ho podem dir amb tota tranquil·litat. En Jordi García li hem demanat que ens expliqui els recursos emprats en la creació de marques, de noms de marca, que encara que de vegades tendim a oblidar-ho, no deixen de ser paraules de la llengua i, per tant, mirarem a veure quina mena de recursos s'hi fan servir. Per tant, Jordi, quan vulguis. Josep Alari, li hauràs de deixar el lloc. Hola, bon dia. Abans de començar, com no, he d'agrair-vos que em convidéssiu a participar en aquesta edició dels Espais Terminològics. Em fa una il·lusió especial per la consideració que tinc al Termcat, però encara més per l'efecte que tinc a les persones que en formeu part. Han sigut molts anys de treballar amb vosaltres i sempre us tinc en els meus pensaments. La primera vegada que vaig saber que existia una disciplina anomenada naming, o segons el terme normalitzat del Termcat, creació de nom, usaré els dos, va ser quan vaig veure en un diari l'anunci d'una agència especialitzada que buscava creatius que volguessin col·laborar-hi. Aleshores jo treballava en l'àmbit de la terminologia i vaig pensar que l'art de crear noms per a nous productes no havia d'estar gaire allunyat de la creació de neologismes especialitzats. Amb aquesta intuïció vaig contestar l'anunci, amb la sort que després d'algunes creacions de prova vaig integrar-me en l'equip de creatius de l'agència. Ara sé que aquella idea preconcebuda va ser agosarada, massa simplista, però continuo pensant que entre la terminologia i la creació de noms de marca hi ha punts de contacte i certs paral·lelismes. I és d'això que us parlaré tot seguit. Ja aviso que entre tanta ciència, tanta cultura, del que us parlaré és una cosa molt més frívola, però espero que us agradi. Quan a la creació neològica, en les dues disciplines, el punt de partida, el problema que cal resoldre és un referent que necessita una denominació. En terminologia es tracta d'una realitat pròpia d'un llenguatge d'especialitat. En el cas del naming, de la creació de nom, generalment es tracta d'un producte, un servei o una empresa nous, tot i que a vegades ja existeixen al mercat però cal rebatejar-los. Més endavant parlaré sobre aquests batejos de nou. D'altra banda, per poder designar el referent en terminologia primer cal establir el concepte, és a dir, definir els trets semàntics essencials que fan que un terme sigui una unitat de coneixement distintiva en una àrea d'especialitat. Doncs bé, en l'àmbit del naming, dels noms comercials, aquest pas també és cabdal, perquè primer hem de fixar molt bé el que nosaltres anomenem el concepte de producte, que el podríem definir com el conjunt de característiques que d'un producte en defineixen la naturalesa, els beneficis, les prestacions, les funcions, el públic objectiu, el posicionament, la personalitat o els valors de marca.
Això hauria de servir, per exemple, per evitar anomenar unes galetes que no tenen propietats digestives amb el nom digestive, o batejar un cotxe urbà de poca cilindrada i baixa capacitat d'acceleració amb el nom de Celerio, o Matarrània, a una marca de cosmètics que diu que elabora productes naturals que cuiden la salut i la terra. I dic hauria perquè aquests noms són reals, com veieu, designen productes que ara per ara es comercialitzen. Com també existeix un producte que es diu Imea, que sembla la marca d'un producte amb propietats diurètiques, però serveix per alleugerir els efectes de la menopausa. O també Ahora, un nom penso que poc afortunat per un setmanari, on segons el seu director primarán las piezas largas y profundas, el análisis detenido y la explicación a fondo. Frente a la avalancha de información apresurada que recibimos de los medios digitales y las redes, Ahora pretende recuperar las virtudes del periodismo lento, detallado, preciso. Tot plegat què vol dir? Doncs que el naming hauria de ser, si es fa ben fet, una disciplina estratègica i que més que tractar-se d'un procés creatiu és també un procés estratègic. Malgrat que la creació d'un nom és la primera manifestació tangible i visible de la construcció d'una marca, abans d'iniciar un procés de nom, de naming, caldrà haver fet tota una tasca estratègica prèvia que orientarà la creació de noms. I això és així perquè la tria d'un nom de marca demana una metodologia, no s'estima les presses, no és aconsellable deixar-la al caprici dels gustos personals, perquè si no és encertada pot tenir conseqüències econòmiques i de reputació molt negatives. I és que hem de tenir en compte que de tots els elements que configuren la identitat d'una marca, el nom és el més evident, el més verbalitzat, el més vist, el més escoltat i el més recordat. Un altre aspecte. De vegades el naming s'usa tàcticament per a donar resposta a accions de màrqueting puntuals. En aquests casos els resultats solen ser noms amb data de caducitat, perquè estan destinats a desaparèixer una vegada han finalitzat aquestes accions. No obstant aquests casos de noms efímers, l'objectiu general de qualsevol nom de marca és perdurar en el mercat el màxim temps possible. És una realitat que el nom és l'element més estable de la identitat d'una marca. El logotip, per exemple, o també podríem parlar dels eslògans de marca, sol ser un element, el logotip, sol ser sotmès al llarg del temps a canvis per actualitzar-ne i modernitzar-ne el disseny. Malgrat això, no és estrany que noms de marca preexistents s'hagin de rebatejar en un procés... Ja us he dit que seria frívol, No obstant aquests casos de noms efímers, l'objectiu general de qualsevol nom de marca és perdurar en el mercat el màxim temps possible. Això ja ho he dit, Doncs, així com en la neologia planificada, a vegades cal reconsiderar un neologisme, es pot donar el cas que una empresa decideixi o es vegi en l'obligació de redenominar un nom de marca. Anem a veure casos de per què, en general, cal redenominar un nom de marca. Sovint s'ha de fer per raons jurídiques, perquè un nom comercial topa amb un altre ja registrat. En l'actualitat, una marca de refrescos de Mallorca està en un contenciós amb un litigi amb PepsiCo i sembla que els faran canviar el nom de la marca, Pep Lemon. Per l'existència de significats o connotacions lingüístiques o culturals indesitjades en un mercat en concret. El cas més típic, més conegut, és el Mitsubishi Pajero, que aquí es va canviar per Montero, que sembla ser que té un origen d'un nom científic, aquest Pajero, del Leopardus pajerus, que designa un felí de l'Amèrica del Sud. També es pot canviar pel desprestigi en la reputació d'una marca. El cas d'Accenture, que va ser creada pel desprestigi del vessant auditor d'Arthur Andersen, involucrada en un escàndol financer. També per fusions o adquisicions d'empreses.
l'empresa farmacèutica Novartis, que és el resultat de la fusió de Ciba-Geigy i Sandoz. També per un reposicionament causat per la diversificació de les activitats d'una empresa que fa que el nom original esdevingui massa restrictiu. Per exemple, la Companyia General d'Aigües de França es dedicava a això, distribuir aigua, doncs va expandir el seu negoci a l'àmbit audiovisual i va passar a dir-se Vivendi. Per tant, ja Companyia General d'Aigües li quedava curt i necessitava un nom més suggerent, més evocador. Un altre cas pel que es pot canviar el nom, cal canviar el nom, és per evitar la banalització i la indiferenciació d'una marca quan s'ha convertit en la denominació genèrica d'una categoria de producte. És el cas de Grego de Danone, que passa a denominar-se Oikos. Altres casos és una qüestió per problemàtiques de normativa legal, per problemes de normativa legal. És tot el cas dels bios. Recordeu els casos dels bios, doncs Bicentury com a resultat que no es podia dir Biocentury. O senzillament per fer més atractiva l'oferta del producte. Segunda mano ara és Vivo. Un altre paral·lelisme entre el naming i la neologia terminològica té a veure amb les relacions de convivència que pot establir un terme o un nom de marca amb altres nomenclatures. En terminologia, a l'hora de proposar un neologisme, és habitual fixar-se en les solucions que proposen altres llengües de referència per designar un concepte. I també cal tenir en compte les possibles connexions que la proposta neològica té o podrà tenir en un futur amb termes que hi estan relacionats o de significat proper. Doncs bé, el briefing creatiu, que és el document que resumeix la informació estratègica d'un projecte de naming i que serveix d'orientació perquè els creatius fem la nostra feina, hauria d'incloure també el resultat de l'anàlisi de la competència, és a dir, els noms de marques concurrents en la categoria que pertany al nostre producte. Aquí n'hi ha un exemple, aquest podria ser un altre. L'objectiu hauria de ser la creació de noms que siguin distintius i notoris, en certa manera, per distingir-nos de la competència. En relació amb això, igualment com en terminologia els termes poden organitzar-se conceptualment en arbres de camp o de coneixement, en l'estratègia de naming cal tenir en compte l'arquitectura de marca, és a dir, l'estructura organitzada del conjunt de marques d'una empresa que reflecteix les relacions i els rols jeràrquics que s'hi estableixen i que ens servirà per situar el nou nom en relació amb les marques preexistents i amb la resta de la nomenclatura d'una empresa, tot per assegurar-ne la coherència i un bon encaix. D'això n'ha parlat la Judit, però ho tocarem una miqueta. Un altre aspecte, un altre paral·lelisme que es pot establir entre terminologia i naming té a veure amb els mecanismes lingüístics utilitzats en la formació de neologismes i els emprats en la generació de noms de marca. La derivació, la composició, la sintagmació, la truncació. En definitiva, tots els recursos lingüístics utilitzats en la creació de nous termes són els mateixos que s'usen en la creació de noms de marques. Però quina és la diferència? Que la llibertat que tenim els creatius, a l'hora de servir-nos d'aquests mecanismes és absoluta, perquè el resultat no ha de ser necessàriament un nom que compleixi la norma lingüística. Ja ho he dit abans, la creativitat aplicada al naming no és una creativitat totalment lliure, no és la creativitat per la creativitat, sinó que és un procés estratègic condicionat per un briefing que defineix els límits creatius. No podem fer el que vulguem. Ara bé, en el moment que anem per feina i ens posem a generar noms, a crear noms, a fer les sessions creatives, l'art combinatòria dels creatius en l'ús de recursos semàntics, morfosintàctics, fonològics i ortogràfics no té límits. Des d'un punt de vista formal podem fer i desfer com vulguem. Combinem formants de llengües diferents, diabalans, combinem formants cultes amb arrels de base popular, gastronosfera, cookiteca. Elidim elements lingüístics si es poden sobreentendre, Toys R Us, Happen. Utilitzem símbols, Sanex 0%. Combinem caràcters numèrics i alfabètics, 7-Up, o incorporem signes de puntuació. Podem transgredir les regles de formació de mots perquè sovint el que es busca és l'expressivitat, l'efecte sorpresa,
en definitiva, la notorietat i la distinció. Per aquesta raó, també es recorre a l'ús de figures retòriques o estilístiques, com l'analogia, imaginarium, la metàfora i l'al·lusió, com un vi que s'anomena mig-mig, que fa referència al 50% de garnatxa i el 50% de marcelant, el 50% de tradició i el 50% d'innovació. L'aliteració, KitKat, la reduplicació, tom-tom, la paradoxa, no llegim, l'eufemisme, que aquí no l'he posat, del dulcolaxo, o a recursos més lúdics en la formació de noms, com ara els anagrames, Vimeo, que és un anagrama de movie, Gior, que és un bifront del cognom Roig, dels segons Roig, els palíndroms, kayak, els jocs de paraules, autòcton, per designar uns ous de gallina empordanesa perdiuada, autòcton, les homofonies, pigments, la creació de pseudònims, el senyor Paco Rabanne, no és el senyor Paco Rabanne, és el senyor Francisco Rabaneda, o noms onomatopeics com Wallapop, per exemple. En definitiva, s'intenta esprémer al màxim les possibilitats expressives del llenguatge. Quan a la categoria gramatical, els termes solen ser majoritàriament substantius i en menor mesura verbs, adjectius o locucions. Quan es tracta de generar noms de marca, en canvi, no ens fixem tant en la categoria gramatical o fins i tot el gènere, sinó en el contingut semàntic, perquè el que ens interessa especialment és la riquesa de connotacions positives associades als noms. En aquest sentit, la disciplina del naming també té una terminologia pròpia que hem de conèixer perquè s'utilitza en els briefings creatius i, per tant, l'hem de dominar. I és diferent d'una altra tipologia dels noms de la llengua general. Així, un nom descriptiu informa sobre la naturalesa del producte, el servei o l'organització que designa. Teniu els exemples davant. Un nom associatiu correspon a un nom que existeix a la llengua general i fa al·lusió a algun benefici o alguna característica del producte. Un nom evocatiu és un nom inventat, no existeix en la llengua general, que suggereix algun benefici, característica o naturalesa del producte sense descriure'l de manera directa. Un nom arbitrari és un nom que correspon a una paraula de la llengua que no té cap relació semàntica directa amb la naturalesa del producte. I finalment, un nom abstracte és un nom inventat sense contingut semàntic per si mateix. Kodak, Zara, Häagen-Dazs, Twingo, Zeneca. Optar per un o altre tipus de noms té avantatges i desavantatges. Mentre que els noms descriptius són del tot transparents semànticament, en canvi són poc distintius, són difícils de registrar i no tenen flexibilitat. És a dir, tenen escasses possibilitats d'adaptar-se a extensions de la marca futures o a una ampliació de l'activitat empresarial a altres àmbits de negoci. En l'altre extrem, els noms abstractes no tenen transparència semàntica, però la disponibilitat de registre és molt elevada i són molt flexibles. I en un espai intermedi, els noms associatius i evocatius tenen molt contingut semàntic, a la vegada que són molt rics a l'hora d'establir o suggerir associacions de significat amb el referent que designen. Un altre tema fa referència a l'avaluació dels noms. Per a determinar la bondat i l'acceptació d'un neologisme especialitzat, es recorre a criteris com la correcció lingüística, la relació unívoca entre la noció i la denominació, la transparència i la motivació semàntiques, la productivitat del terme com a font de possibles derivats, el grau d'implantació entre els usuaris, l'adequació a les recomanacions d'organismes normalitzadors o el consens entre els especialistes. En la disciplina del naming també cal tenir en compte una sèrie de paràmetres que, a més d'orientar la fase creativa,
s'utilitzen com a criteris d'avaluació en el procés de selecció de noms. L'objectiu és disposar d'un mètode de valoració que fugi de la inconsistència i la volatilitat dels gustos i els capritxos personals. Els aspectes més importants que es tenen en compte a l'hora de triar un nom de marca són la credibilitat, l'adequació d'un nom a les principals variables del branding d'una marca, com ara la personalitat, el posicionament, la proposició de valor, els beneficis del producte o el públic objectiu. La notorietat, la capacitat de diferenciar-se de la competència per deixar de ser un arbre enmig del bosc i ser recordat. En el moment que Amazon va néixer, va sorgir, i va començar a comercialitzar llibres en línia, pràcticament tota la competència duia el format book. Tots eren all books, free for books, e-for books, i tots els books que volguéssiu. I en aquell moment en què tothom seguia el corrent de books, ells van aparèixer i es van dir, ens direm Amazon. En aquell moment van ser notoris, es van distingir, van deixar de ser un arbre enmig del bosc. La vocació, la capacitat de crear o suggerir associacions múltiples de significat proper amb el producte o amb els seus atributs. Què és Amazon? El riu, l'Amazònia, la selva, allà on hi cap tot, on hi ha totes les espècies, on hi ha tota aquella riquesa. Doncs què és Amazon? Doncs on hi cap tot. Primer feien llibres, ara fins i tot distribuiran aliments. En certa manera hi cap tot. La simplicitat. Un nom ha de ser fàcil de pronunciar, llegir, escriure, recordar, teclejar, és molt important també. La flexibilitat, n'he parlat, un producte, una marca, una empresa pot créixer i evolucionar, per tant, un bon nom acostuma a ser prou ampli per suportar possibles extensions del negoci. La connotació. Té el nom significats lingüístics o culturals indesitjats en els diferents mercats on actuarà el producte o l'empresa, no on actuarà actualment, sinó potser on actuarà en un futur. I, òbviament, la registrabilitat, la disponibilitat jurídica. Si no hi ha disponibilitat o viabilitat jurídiques, tot l'esforç estratègic i creatiu previ haurà estat en va. I, per acabar, parlaria sobre la implantació de noms nous. Vaig bé de temps. L'objectiu de qualsevol terme nou és que els usuaris el reconeguin i l'identifiquin amb un concepte i s'implanti en la comunicació especialitzada. Igualment, la finalitat d'un nom de marca és que els consumidors identifiquin un producte, el diferenciïn de la resta de productes semblants i en una situació de compra o de consum el recordin i el demanin. Però un bon nom de marca no és necessàriament un amor a primera vista, sinó una primera declaració d'intencions, al principi d'una història. I com en les relacions personals, cal cuidar-lo si volem que creixi i es consolidi, perquè en un començament un nom no és encara una marca. El branding, el màrqueting, el disseny gràfic i sobretot la comunicació seran els que s'encarregaran que pugui arribar a ser-ho. En l'àmbit de la terminologia pot ocórrer un fet semblant. Una proposta neològica ben vàlida segurament necessitarà temps i accions planificades perquè tingui èxit i els usuaris la facin seva. En aquest sentit, així com no és del tot just comparar un nom de marca acabat de crear amb un de ja existent de la competència, penseu que aquest últim comptarà amb l'avantatge d'haver recorregut ja camí en el mercat, ser conegut pels consumidors i haver-se emplenat de contingut, una proposta neològica de bon començament té tots els números de ser menys valorada o acceptada que denominacions ja implantades i amb més difusió. El recel inicial dels especialistes o dels mitjans de comunicació a considerar formes alternatives a manlleus potser és el fet més habitual. L'empresa emergent, per tant, caldrà que la mimem, caldrà que la cuidem, caldrà que la fem créixer si volem que substitueixi a start-up. Faig un incís i amb això acabo. Sempre he pensat que en la terminologia planificada seria eficaç emprar estratègies de comunicació a l'estil del màrqueting, marketingianes, a l'hora d'aconseguir la implantació desitjada de neologismes entre els públics que ens interessen. Moltes gràcies.